Realment jo estic encantat de poder estar aquí, i amics i amigues de Terrassa. Sé que el dir amics i amigues de Terrassa no és molt habitual, però havíem dit alguns que havien vingut a canviar les coses i canviar la política. I està molt bé això de les identitats, però hem de ser conscients que els reptes que tenim són tan grans i tan gegantins que si no ho fem junts, si no som capaços de treballar la capital del Vallès Sabadell amb Terrassa o la capital del Vallès Terrassa amb Sabadell, com vulgueu, si no som capaços de treballar junts, perdoneu que ho digui, però no tenim perdó de Déu, si no ho fem així. Bé, abans de tot, alguns aclariments previs. Jo he deixat aquí un material i vinc a parlar del meu llibre, com ho dieu per aquí, però tranquils, no llegiré res, tenim una presentació i intentaré sobretot compartir amb vosaltres el que ha sigut aquesta experiència de procés d'elaboració que dona com a resultat unes eines de treball en l'administració pública i en el tercer sector d'acció social de la nostra ciutat. I abans de tot també vull poder fer unes confessions prèvies, perquè si no, no s'entenderà tot el que diré aquí. Un preàmbul. El primer, segur que ja heu detectat, els que no me coneixien, que aquest paio parla un català una mica estrany. Soc uruguaià i he nascut a l'Uruguai, soc un català que va néixer a Montevideo fa 44 anys i si alguna part de la meva exposició trobeu alguna paraula que no s'entén del tot bé, Gabriel, què vols dir amb això? Cap problema, perquè a vegades cometo algun error quan parlo. L'altre que volia compartir amb vosaltres, fa un any i mig que estic fent de regidor d'acció social. Jo no vinc de la militància d'un partit, vinc tota la meva trajectòria professional, sempre he estat vinculada al tercer sector i, com deia la meva mare, a causes perdudes. Per què fas aquestes coses? És que, mare, és que ho he de fer. I quan he tingut l'oportunitat, o quan tinc l'oportunitat de compartir aquesta aventura, de poder fer un canvi important com el que volem fer en Sabadell, doncs mira, és preciós poder fer-ho i és una oportunitat que la qual estic molt agraït a totes les persones que m'han donat aquesta oportunitat de fer aquest viatge. I quan tenia 8 anys vaig entrar en un moviment, que és el moviment Escolta, i vaig estar fins als 30 anys, fins al moment que vaig viatjar cap a Catalunya. I en aquest moviment, no sé si el coneixeu, hi ha uns principis, hi ha 3 principis, que a més estan representats per la forma de saludar que tenen els que formen part d'aquesta organització mundial, per cert, la major organització de voluntaris del món, més de 40 milions de membres a tot el món, i jo me vaig fer una petita adaptació després d'uns mesos treballant en l'administració pública de la meva ciutat. I me vaig fer una adaptació que la vaig compartir amb el Joan Cuevas, perquè parlar d'aquest plan estratègic sin tenir en compte el treball que hem fet conjuntament com a equip amb el Joan seria molt injust i petulant de la meva part. I en aquest principi jo li deia al Joan, perquè clar, nos separa uns 10 anyets o una mica més amb el Joan d'edat, i li deia, mira Joan, aquí hem de tenir 3 principis. 1. No perder mai la capacitat d'indignació. Un dels problemes que tens quan arribes a l'administració és que aquest món, que és com un món, perdoneu, quasi paral·lel a lo que passa fora, un Matrix, t'absorbeix. I aquesta bombolla te fa oblidar d'on venies, els compromisos que tenies, la realitat que és molt cruel, que està fora, que la gent no entén. És que clar, és que hem de fer tal o qual procediment, això no ho entén ningú. La gent ve als serveis socials a buscar una solució i moltes vegades que la necessita immediata. Per la qual no hem de perdre mai la capacitat d'indignació. El dia que la perdem, som part del decorat. En el cas de Sabadell serem com la torre del racó del campanar. Som algo que està allí, tothom sap que està allí, però es fixa. El segon principi, tenen molta capacitat de resistència a la frustració. Segur
que quan vam tenir la bona notícia de que entràvem al govern, que teníem aquesta possibilitat única de servei a les persones, tenim moltes ganes de fer moltes coses, però després de la realitat i hem de suportar aquesta frustració de que certes coses no passin tan ràpid o que no tinguin l'eficiència i efectivitat que nosaltres voldríem que tingués. I finalment, no perdre mai la capacitat de somriure, perquè al final no hem vingut a patir, ningú no s'ha obligat a assumir aquestes responsabilitats, hem d'afrontar les dificultats amb un somriure, i que no són poques. Bé, amb aquesta premissa, nosaltres vam iniciar, uns mesos després que vam començar a treballar, ens vam adonar que, clar, l'administració té coses molt bones, sin dubte, però també té mancances i té particularitats i característiques. I en aquest cas hem de vencer una temptació i hem d'entendre que si la volem millorar i la volem canviar, ho volem fer com aquell que estima una persona. Oi que a la teva parella tu li dius, mira, cariño, ¿por qué no te arreglas una mica millor el cabell? O te quedarà millor aquesta prenda, te quedarà molt millor. No ho fas perquè no l'estimes. Ho fas justament per lo contrari, perquè vols el millor per això que estimes. I a l'administració estic aprenent a estimar-la i volem que vista bé, que esté guapa i que sigui eficient i que sigui efectiva, que sigui capaç de generar innovació. Estic molt d'acord amb el que deia el ponent, un dels primers ponents, quan deia no cal crear departament d'innovació. El que cal és dotar a los professionals de l'administració de les eines perquè puguin innovar allí on són. I, evidentment, aquesta no és una de les característiques de l'administració. No està en el seu ADN. No només a Sabadell, en general, l'administració pública careix, té aquestes carències. Bé, per la qual cosa, una vegada que ens hem ficat en aquest món de l'administració, de la regidoria d'acció social, comprovem que sí, que existeixen plans d'inclusió, que existeixen moltes eines de planificació, però no existeix o no existia fins ara, almenys a la nostra ciutat, una eina que ens permet a tots un plan estratègic d'acció social, que és molt més, que és una altra cosa diferent a un pla d'inclusió, és una altra cosa, és un projecte diferent al que volem fer, a lo que és un pla d'inclusió. Això no ho teníem i posem en marxa un procés que era, no, tranquil, no com el procés, l'altre procés que tenim en paral·lel, no? És un procés que de 9 mesos, lo vam definir així, i que va començar amb algo molt important. La fase, sí, està molt bé quedar-nos aquí, la fase de diagnosis. Nosaltres hem trobat que Sabadell, la 5a ciutat d'aquest país, una de les ciutats que juga a la Lliga de les 4 o 5 ciutats grans del país, no tenia una diagnosi pròpia de quina era la situació. I era molt important fer aquest treball conjunt amb entitats i professionals de l'administració perquè el que cal és prendre consciència que el que ens va passar a nosaltres com a societat a partir de l'any 2008, aquest tsunami de la crisi, ho ha canviat tot. I el que no podem fer és continuar amb les mateixes eines, amb els mateixos departaments organitzats com abans de crisi. Per la qual la diagnosi, a més de que ens agrada poder treballar amb evidència, amb dades, perquè el que no podem fer, i a vegades, i això faig una crítica, jo que vinc d'un partit d'esquerra, a vegades les esquerres tenim molts xamans que ens diuen coses en assemblees i proclames, però després necessitem coneixement, evidència, saber i aprendre d'altres, veure què s'està fent en altres llocs. Fins i tot en Terrassa, hem d'anar a veure. Mira, fa uns dies he tingut una reunió amb regidors de Terrassa. És molt important saber què s'està fent en altres llocs del país, de la comarca i també d'altres llocs d'Europa i del món en matèria social, perquè hi ha molts llocs on s'està evolucionant i s'està fent innovació constantment. Hem fet aquesta diagnosi i aquesta diagnosi ens pinta un Sabadell, com estava dient, molt diferent al de 2008.
però molt diferent. De fet, aquests números que podeu veure aquí, que després jo he portat algunes publicacions, i si a algú li interessa les pot portar, no cobrarem, tot i que sigueu de Terrassa, no us cobrarem les publicacions, val? On hi ha unes radiografies, una diagnosi on mostra com ha canviat aquesta realitat. De fet, molta gent, quan parlem d'acció social i de serveis socials, encara té en el seu imaginari col·lectiu que això de los serveis socials és algo d'alguns, de poquets. No lo visualitzen com aquella xarxa necessària per a garantir l'estat de benestar. Encara no sé, això no es visualitza. I mireu, en l'any 2015, Serveis Socials, i no lo dic amb alegria, Serveis Socials de Sabadell acaba amb més de 12.000 expedients tramitats. Si fem una mitjana, 12.500, si no record malament, si fem una mitjana, 12.500, i multipliquem per 3,5, que pot ser la mitjana de membres d'una família de les que a vegades va a serveis. Algunes són molt més numeroses, altres són monoparentals, altres són de 2 persones, però no estaríem, si agafem el 3,5, no estem fent un càlcul molt diferent a la realitat. Això pot ser 48.000 persones que d'alguna u altra manera han tingut un contacte o han necessitat la intervenció de los serveis socials d'una ciutat com Sabadell. És un disbarat. És a prop del 20% de la població. Sí, oblidem-nos de serveis socials abans del 2008. I si passem la diapo, aquí, mireu que interessant aquests números. Aquí estem indicant l'any d'ingrés al sistema de serveis socials d'aquestes famílies que us estava dient. Mireu que curiós. Les cròniques, les que podem dir cròniques de tota la vida, perquè hi ha treballadors socials, que sé que hi ha treballadors socials i porten molts anys com a professionals, saben perfectament de què les estic parlant, d'aquelles famílies que vosaltres heu atès a l'avi, al pare, al fill, i sabeu perfectament que és molt probable que acabeu atenent al fill del fill. Mireu l'entrada de la gent. És post-crisi, el gruix. És quan acaben segurament les prestacions, és quan comença a acabar-se una sèrie de suports. Això és un drama, perquè és gent, fins i tot, que tot i que l'economia ja comença a millorar i els macroindicadors ens indiquen que anem en un altre moment econòmic del país, és gent que no té les eines per poder pujar al tren, aquest tren de la millora econòmica. Per lo qual, el primer que teníem que fer era conscientitzar al teixit associatiu, sí, al teixit associatiu, als professionals del departament, i fins i tot després me vaig assabentar, treballant a l'Ajuntament, que a més de los professionals del departament, molt important tenir la complicitat de la resta de departaments, que moltes vegades necessitem interaccions amb aquests altres departaments, que entenguin a què estem jugant en tot això. Perdoneu perquè se m'ha anat la... Passeu la diapo. Era molt important que tothom entengués. No podem continuar igual. Si continuem igual, tindrem els mateixos resultats. Parlant amb els professionals de la regidoria, otro de los problemes que plantejaven és que no havien estudiat per lo que estan fent ara. Aquesta persona no ha estudiat per donar prestacions com a última solució i per fer uns procediments barrocs, grisos, que signa molta gent. No, havien estudiat per fer intervenció social, per canviar la situació de la vida d'aquestes persones. Però, clar, el tsunami és tan bèstia, és tan gran, que les administracions, posem més recursos econòmics, intentem donar respostes, però són respostes assistencials, respostes reactives. I la capacitat d'intervenció proactiva s'hi dilueix o quasi desapareix dels nostres serveis socials. Llavors engeguem aquest procés amb alguns principis d'entrada. El primer, perquè realment pugui haver un pla estratègic de ciutat que més enllà de quin governi això continuï, ha de tenir consens i ha de tenir una estratègia clara i compartida. No pot ser el pla estratègic de los que manen ara. Això és un fracàs, està condenat al fracàs.
Ara escoltava que alguna de les actuacions que es van fer aquí en aquesta ciutat fa un temps, crec que l'any 2009, si no recordo malament, quan Esquerra formava part del govern de la ciutat i on va tenir un rol protagònic Esquerra per a l'elaboració del pla d'inclusió local, això és perfecte, havia comptat amb l'acord de tota la força, havia sigut unànim, però a més de les forces polítiques necessitem la unanimitat i el sumar al teixit social de la ciutat. I hem d'entendre que en política social l'administració i el tercer sector hem de treballar, perquè hi ha una zona que és desitjable que treballem conjuntament i alineats, perquè al final els recursos que tenim, els recursos públics que tenim, són escassos. Per la qual s'ha de treballar amb intel·ligència, amb acords, amb unes línies clares de cap a on anem, fins i tot per responsabilitat. I quan prenem decisions, prenem aquestes decisions en funció de l'estratègia que teníem compartits entre tots i totes. Avancem. Bé, aquí mostra una mica com nosaltres volíem que aquest procés tingués molta participació, evidència científica, darrere, coneixement i impacte. No ens interessava només fer una publicació molt bonica, que després la repartim i queda en un calaix, sinó que tingués aquests condiments. Aquests condiments eren fonamentals. Passem perquè jo, si no, m'enrotllaré molt i no. Aquí, bàsicament, us mostrem com havíem dissenyat el procés, les diferents fases del procés, els diferents espais de participació. Vam deixar també molt clar del començament les regles de joc. Això no l'hem fet ara al final, això estava des del començament, aquest esquema que tenim aquí. I en cada moment acabava amb algun tipus de producte compartit i de coneixement. En el primer moment acabem amb una diagnosi pròpia de ciutat, amb dades, amb evidència, torno a repetir aquest concepte, l'evidència és molt important. En el segon moment de participació, quan tornem a obrir la participació, tanquem amb una cosa que és molt important, que és un esborrany del Pla Estratègic d'Acció Social. Una vegada que teníem l'esborrany, tornem a obrir la participació de nou, el treball col·laboratiu entre entitats, experts, professionals de l'administració, i acabem amb aquest document, que és un document que ara explicaré una mica més, que és el Pla Estratègic d'Acció Social de la ciutat de Sabadell. Però us diré alguna cosa. Avancem. Aquí hi ha unes dades, informació perquè pugueu tenir en compte, de la participació que va tenir tot aquest procés i també de l'avaluació que es va fer de les diferents instàncies participatives. 12 grans instàncies participatives, a més d'una altra sèrie d'instàncies de petits comitès o espais de treball dels equips, però totes aquestes instàncies van estar amb una puntuació molt alta, amb una avaluació molt alta, i també perquè en totes les instàncies, a més de parlar als polítics, van portar professionals del sector, professionals que puguin donar-nos coneixement, que ens puguin portar eines a los que dia a dia estan en la trinxera de los serveis socials. Seguim. I això, perfecte, ens va donar un pla estratègic que té una missió molt clara. Aquest document que teniu aquí, i que si després algú ho vol, lo tenim aquí perquè se'l puguin portar, i si no, lo podeu també descarregar de la pàgina web de l'Ajuntament. Aquest pla s'estructura en... Aquí hem fet aquest dibuixet així gràfic, però s'estructura en 11 principis compartits, que ara els treballarem, 4 grans àrees de treball o pilars, podien haver sigut 3, podien haver sigut 5, podien haver sigut 10. Entre tots ens hem posat d'acord que aquestes serien les 4 grans àmbits prioritaris. I això és molt important. Quan entrem en un procés de planificació estratègica, és com aquell que puja un tren. Hem decidit la ruta, hem decidit els objectius i les prioritats, segur que alguna cosa queda fora, però ens concentrem en això que hem decidit, que era lo prioritari, que era lo important. Perquè, clar, el dia a dia té la tendència a distraer-nos i passen coses i... No oblidem mai, espera, havíem dit que això era lo important, ens concentrem en això i tirem per aquesta línia. I després, uns objectius de caire... Espera que no llegeixo. Sí, però els objectius no.
24 objectius de millores organitzatives. Clar, les millores organitzatives són fonamentals, i sobretot per lo que treballo en l'administració. M'he trobat en un ajuntament, jo i els meus companys, i saben aquí, són testimoni del que estic dient. Home, treballadors socials amb ordinadors de 14 anys. On anem així? Per a fer una fotocòpia d'un passaport, un treballador social, 45 o 50 minuts, a mà, amb una màquina que... Bueno, miri, hem començat fent unes inversions tecnològiques mínimes. Com a mínim, ordinadors que permiten treballar en aplicacions modernes. Com a mínim, unes impressores que quan tu l'envies al paper no perdem el temps de treball d'un treballador social, 50 minuts, una hora per fer fotocòpies, això es fa ara en 20 segons, ve la màquina aquesta, se fa, és fantàstic, a mi m'encanta i està fet. Les millores organitzatives són fonamentals i sobretot analitzar tots els procediments. Hi ha procediments que són grisos, que no aporten valor. Hi ha alguna cosa així que es diu el rebot solidari, que és una prestació que fem de pobresa alimentària. Bueno, molt bé, me van a explicar, regidor, miri usted, això lo donem cada 6 mesos, és un lot d'aliments, no estem donant cap cosa extraordinària, és un lot mínim d'aliments. Cada 6 mesos fem l'avaluació de cada una de les famílies, 2.400 famílies quan vam arribar nosaltres. Ara estem quasi en 2070, una cosa així. Vale? Això vol dir que a los 6 mesos a cada família ens trobem amb ella, tornem altra vegada per fer-li la mateixa pregunta que l'havien fet fa 6 mesos enrere, etc. Si jo multiplicava i dic, hombre, però si són 2.400 i lo fan cada 6 mesos, vol dir que hi ha 400 trobades mensuals de promedio per analitzar aquest tipus de prestació. Però què sentit té això? I totes aquestes hores, per què no les invertim en altra cosa? Ara, estic d'acord, hem de tenir mecanismes que ens permeten controlar de que la feina que estem fent s'està fent bé. Però, verdad que podríem tenir un sistema aleatori de control mensual de 50 casos aleatoris mensuals que nos permita tenir el control de que l'administració està complint el que està fent i no perdre temps? I les altres 350 hores dedicar-les a algun altre tipus d'acció, d'intervenció molt més profunda i transformadora? Nosaltres estem convençuts que sí. Per la qual estem fent canvis que milloren els procediments, que els facin més fàcils. No estic parlant de fer irregularitats ni il·legalitats, senzillament fer les coses més fàcils per als treballadors que, recordeu, no havien vingut per ser tramitadors de prestacions. Han estudiat per altra cosa. Seguim. Bueno, aquests són els principis que ens mouen. Avancem. 4 minuts. Tira. Val? Sí, això ja s'ha explicat. Tira. I ara sí, permetir-me la gent de Terrassa. Home, estem governant una ciutat molt important, que és Sabadell. Sabadell té les característiques, com també les té Terrassa, per poder ser un laboratori social extraordinari. Nosaltres volem que aquest plan estratègic nos doni l'oportunitat de ser un laboratori social, perquè totes aquelles experiències noves d'innovació que s'executen en una ciutat d'aquestes característiques, segur que si són exitoses, es podrien fer i repercutir a nivell nacional. Segur. I també es poden servir-le a altres municipis. Segur que és així. Per la qual nosaltres des del govern de Sabadell assumim el repte de ser laboratori social. Volem ser aquest laboratori del país. Continuem. Bé, l'altra publicació, clar, està molt bonic això, i ja l'enviarem a tots els grups municipals, però si els professionals, tant de l'administració com de les entitats, no compten amb una eina que nosaltres denominem full de ruta, de planificació i empoderament, si no compten amb aquestes eines, no hi ha canvi. I nosaltres hem de poder mesurar aquest canvi. I què hem fet? De los 130 i pico d'objectius que té el plan estratègic, aquests objectius es transformen en indicador de desenvolupament. I serà cada equip de la regidoria, cada equip de treball de la regidoria, qui ens dirà l'estat actual en matèria d'aquest tema concret, l'estat actual que tenen,
què metes per al trienni s'han posat, jo no li diré a l'equip el que han de fer, m'han de dir ells. Les posaré un exemple que sempre tothom en té. Si jo tinc 2.400 famílies en el rebost solidari, això vol dir, si no parlem d'eufemismes, famílies que pateixen pobresa alimentària o que no tenen garantida l'alimentació, és un problema enorme, 2.400. Per lo qual, quantes volem tenir en una dècada? Perquè el Plan Estratègic d'Acció Social de Sabadell és el 2025. La resposta seria 0. La resposta sensata seria 0. Però som conscients que això és molt complicat. Per lo qual, bueno, pongámonos com a meta 1.000, reduir a 1.000. Què farem aquest any? Cada equip de professionals en el territori per reduir. Faràs una intervenció en 3 famílies per fer-la fora del rebost solidari? Magnífic, intervencions més intensives. Per què? Perquè tinguin més recursos. Perquè al final és un tema de recursos, de tenir ingressos, de garantir unos ingressos a aquestes famílies. ¿Vale? 3, magnífic. Nosotros tenemos distribuido en todo el territorio, en los centros de atención primaria, nuestros equipos de atención de equipos socials territorials. 3 aquest, 4 aquell, 5 aquest. La suma d'això anualment són 100. Si cada any fem fora a 100 famílies del sistema aquest del rebost solidari perquè les hem fet una intervenció que les ha dotat d'ingressos propis, que les dona autonomia per poder comprar ells els seus aliments, si són capaços de fer això, on hem d'anar a emborratxar-nos? Perquè hem d'anar a celebrar. Perquè ara no ho fem. Perquè ara no tenim aquesta capacitat. Ara el que fem és, davant de la demanda, reacció. No som proactius, no anem a fer noves intervencions. Per la qual cosa, una mica el full de ruta, el que les dona tant als treballadors de l'Ajuntament com a les entitats de la ciutat, del mateix full de ruta, de l'eina per a treballar i planificar i quantificar els resultats, números. Hi ha alguns resultats que són, segur, qualitatius, però hi ha altres que són quantitatius, sens dubte. I semestralment avaluem. I anualment fem l'avaluació anual. I entre tots, administració i entitats, anirem visualitzant el canvi de la situació que ens hem trobat tots plegats de crisi i la millora o no. I si ens adonem que aquesta millora no arriba, si ens adonem que hay que reformular objectius, cap problema, us reformulem. Però la ciutat té una política, si fóssim un país seria una política d'estat, en aquest cas una política de ciutat. En matèria social, Sabadell en aquest moment ha conquerit tenir això, una visió clara, uns objectius clars en matèria de política social, que no és poca cosa. Però també us dic altra cosa molt important. El més important no és el que hem fet fins ara, això és el més fàcil, si voleu. El més important és que això passi del llibret a la realitat i tingui impacte en les famílies i en la societat de la nostra ciutat. Finalment, i acabo, perquè sé que acabo aquí, dir-vos que, a més de venir a una ciutat com Terrassa, nos han convidat a Madrid a presentar el Plan Estratègic d'Acció Social fa uns mesos. El govern escocès nos va convidar a un congrés internacional, del qual també vam participar amb el Joan Cuevas, a presentar aquesta experiència, i l'únic que dir-vos és que animo a totes les ciutats a implementar processos d'aquestes característiques, perquè realment són els que ens poden fer crear innovació i eficàcia i eficiència en la lluita contra la pobresa. Gràcies.